fa Raül amb això? Doncs mira, això són uns volums que jo porto a classe amb els alumnes i els hi dic on hi ha més volum. Però què els hi fas? Mesurar en plan amb centímetres? No, de moment no, de moment no. El que faig és comptar cubets. De fet, estic cubicant. Ah, clar. Ostres, doncs m'agrada aquesta idea, perquè jo normalment per treballar el volum i treballar les unitats de mesura 3D ho faig amb aquest material. Mireu, tinc un cub que fa un centímetre d'aresta, tinc un cub que fa 10 centímetres d'aresta, per tant, un decímetre d'aresta, i aquest que el puc utilitzar per emplenar, que fixeu-vos-hi, que és ben bé doncs, un decímetre cúbic, val? I tinc el metre cúbic, que ara, si Raül, si m'ajudes a construir-lo, vale. En un moment... Som-hi. Vinga, et passo les cantonades. Ja. Sí? Perfecte. Vale, doncs ja tenim el metre cúbic. Llavors, què els hi faig? Doncs el primer, crec que és molt interessant que els alumnes vegin què és realment un centímetre cúbic, que vegin què és realment un decímetre cúbic i que vegin el volum que ocupa un metre cúbic. Sí, perquè sovint els alumnes tenen una noció de les mesures una mica esbiaixada, perquè si els dius quan és un centímetre, quan és un metre, no ho tenen massa clar, eh? Hem de saber, doncs sempre fent servir l'espai del cos, eh? Un metre sempre és la distància que hi ha d'aquí a aquí, i això moltes vegades no ho saben, i fins i tot ho comprovem i ho mesurem. O per exemple, no? quan parlem de les manifestacions, un metre quadrat, no? Quanta gent hi cap, doncs està bé portar el metre quadrat i que s'hi posin i que el palpin, no? O sigui, això és la gràcia del material és aquesta, que es pot tocar i ens hi podem posar a dintre, no? Llavors, una vegada que l'han remenat, l'han tocat, s'hi han posat a dintre, passem a fer petites recerques. Per exemple, quants centímetres cúbics poden cabre en un decímetre cúbic? Llavors, doncs, els alumnes, cada un pues, prova la seva manera com trobar la resposta. I és interessant que després ho posem tot en comú i mirem a veure si les seves hipòtesis que s'han fet inicialment són certes o no. Perquè això, quan els hi preguntes d'entrada, és molt curiós veure les respostes que et poden donar. Sí, sí, sense anar més lluny, un grup d'alumnes que havien calculat, havien afinat d'una mica més i van dir, quants n'hi ha? N'hi ha que diuen 100, sempre números rodons. Va haver-hi uns que van dir que són 810. 800, a veure, expliqueu-me que això vull saber jo com heu trobat el 810. Doncs sí, mira, molt fàcil, compto 1, 2, 3, 4, 5, 10, 10 de cubets, aquí hi ha 10 però ja n'he comptat un, per tant aquí hi ha 9, d'aquesta cantonada també hi ha 9 més, 9 per 9, 81, i per 10, 810. Ostres, clar, però en principi va costar intentar que es veiessin que aquest que l'has comptat, que no estem comptant cubets, que estem comptant al costat. Clar, clar, ostres, que curiós, mira. I després, el mateix que hem fet amb el centímetre cúbic i el decímetre cúbic, es pot fer, a veure, quants decímetres cúbics hi caben en un metre cúbic o quants centímetres cúbics hi caben en un metre cúbic. I és molt interessant preguntar-los d'entrada, no?, l'estimació també, a veure. I és molt bonic perquè quan troben la resposta se n'adonen, o sigui, és la primera vegada que poden palpar un milió de coses. O sigui, quan és un milió? I és molt maco fer aquesta descoberta amb ells. Llavors, una vegada que hem fet totes les unitats de volum amb centímetres cúbics, metres cúbics o decímetres cúbics, és interessant també veure la relació que hi ha entre el líquid i el sòlid. És a dir, això ho puc emplenar amb cubets, no? posant cubets, però també ho puc emplenar amb líquid. Anem a veure quina relació hi ha amb aquestes dues unitats?
Val? I hi ha una activitat que és molt maca, que és dir-los, tenim això, el decímetre cúbic, i tenim tres llaunes. I els hi pregunto, què creieu? Que puc abocar les tres llaunes aquí i m'hi cabran? Que ens sobrarà? O que faltarà? Diguéssim que el líquid sortirà, no? Ho provem? Provem-ho. Vols provar? Doncs vinga, va. S'ha d'experimentar. Et dono l'honor de posar. Tirem totes dues alhora. Si no voleu obrir les llaunes i no voleu malgastar el líquid de dintre les llaunes, podeu utilitzar colorant, aigua amb colorant. Ups, ja en tenim dues. Què? Semblava que no? I a veure, què passarà? La tercera, què creieu? No miro. Creieu que m'abassarà? Que no m'abassarà? Ai. No ho sé. Ups! Olé! Perfecte! Què acabem de veure? Acabem de veure que un decímetre cúbic és equivalent a tres llaunes. I tres llaunes, què són? Un litre. Per tant, tatatxan, ja ho tenim. Un litre igual a un decímetre cúbic. I si ho fem així, us ben asseguro que ho recordaran per sempre, la relació que hi ha. Què et sembla? Molt bé. Anem pel repte? Vinga, anem a fer el repte. El repte consisteix, igual que hem mirat quants centímetres cúbics hi caben en un metre cúbic, la idea és, ara no emplenarem el metre cúbic amb centímetres cúbics, els emplenarem amb mil·límetres cúbics. Un metre cúbic és molt, molt petit, és una cosa molt petita. Super, super petita, perquè imagina't quants aquí n'hi ha de mil·límetres cúbics. Moltíssims. Doncs la idea és, si tots aquests mil·límetres cúbics que hi queben en el metre cúbic els poséssim en fila, fins on podríem arribar? Sí, seria a l'engròs, no? Agafant aquests cubets de mil·límetre cúbic, anar posant així, eh? Unes, tots en fila i sortint del vostre centre, a quina ciutat podríeu arribar? Bona pregunta, bona pregunta.